jo volia començar primerament donant-vos les gràcies per haver vingut avui així, perquè sincerament crec que el vostre testimoni ens va servir de molta ajuda per a poder fer aquest vídeo. Crec que els vostres dos punts de vista van a ser superinteressants de contemplar. Bueno, abans ho hem estat comentant, tu vas néixer en l'any 40, veritat? Sí, senyora. I tu en l'any 90, així que bueno, anem a poder donar una perspectiva des de 50 anys de diferència i crec que bueno, va ser molt interessant veure aquest canvi. Anem a estar un poc xerrant entre nosaltres tres per a veure sobretot com ha evolucionat el paper de la dona al llarg d'estos anys. Exacte. Així com cada una heu viscut en un context diferent, en una situació distinta i bueno, anem a veure de quina manera ho heu viscut tant l'una com l'altra per veure quines diferències han hagut al llarg del temps. Aleshores, si te pareix, comencem per tu. Molt bé. Què te pareixeria contar-nos un poquet, per exemple, com sigue la teua experiència en el col·le o en la teua època, com estudiàveu les dones, per exemple? La meva època en el col·le va ser que entràvem als 4 anys i a escola anàvem en una llibreta baix del braç i una llapissera a la mà. I anàvem, als 14 anàvem. I després ja el que volia se quedava a fer el batxiller i el que no, doncs s'inicia. Jo m'inicia als 9, ja t'he dit, perquè no pugui més. Però has dit, qui volia se quedava a fer el batxiller. També les dones podien estudiar el batxiller o sols se quedaven els homes? Se quedaven els homes, les dones no. Les dones ja se quedaven en casa a treballar, on siga. Jo me fiqué en la llutera de follos a treballar, me n'isquí per casar-me. Perquè antes les dones se casàvem i se despedíem de la feina, per quedar-se en casa, cuidar la família, que és el primer que teníem. Als 9 mesos o 10 ja teníem un crió. I, clar, se despedíem del treball per quedar-se en casa i criar a la família. Anem a parlar ara amb Maria Pilar un poquet sobre el primer tema que hem començat a tractar, que és sobre els estudis. Ella ja ens ha contat que se ho tingué que deixar per circumstàncies als 9 anys, però de normal les dones estaven fins als 14. Jo sí que he estudiat, he estudiat una carrera, he estudiat un màster. La meva carrera és majoritàriament masculina, com hem parlat antes. Jo soy llicenciada en Ciències de l'Activitat Física i l'Esport, i l'esport, desgraciadament, encara és un món que abunden molt els homes. M'ha cridat molt l'atenció això que has dit que el teu àmbit, que és l'àmbit de l'esport, està masculinitzat, però encara així tu t'has sentit inclòs en tot moment? Jo sí, jo en tot moment m'he sentit inclosa per a treballar, mai m'han discriminat en ningú puesto. Quan fa falta un monitor, anava jo, he treballat igual que els meus companys, he cobrat el mateix. Ara, per exemple, tinc un càrrec un poc més de responsabilitat, estic de coordinadora en el complex esportiu de Rafael Buñol, entonces, i soc una xica i cobre el mateix que qualsevol home. Per ser una xica no me sent menys capacitada ni menys preparada que qualsevol home. O sigui que en el meu àmbit, pese a ser menys dones, jo no sento ninguna discriminació. Aleshores, hem canviat un poquet de perspectiva, perquè de tu encara no hem parlat, hem passat un poc de treball, hem passat un poc de parlar de l'àmbit estudiantil a l'àmbit laboral. Aleshores, en aquella època, per exemple, les dones, a quins treballs es dedicaven? O treballaven per igual els homes i les dones? No. Allí, per exemple, en Meliana hi havia 3 fàbriques. Una de taulellets, una d'electricitat, de fer elèctrica, i una altra de fer ceràmica. I allí, anaves, als 14 anys ja podies, ma mare, per exemple, i mon pare treballaren en aquesta fàbrica de fer taulellets de mosaico, que diguem, i d'allí es queren per casar-se els dos. D'allí es queren per casar-se. I les dones, jo, com que ja t'ho he dit, tan xicotetes menisquí, doncs tu saps on anava jo. Allí duien cabassos de montonais de cebes i allí hi havia encaixadores de cebes que les feien. Ceba de 3 era més xicoteta, la de 4 més grossa i la de 2 xicoteta del tot. Doncs jo omplia cabassos i els arrimava a les encaixadores perquè no s'alçaren i allí les encaixaven i hi havia 2 o 3 homes que els tapaven les caixes per enviar-les enfora, per l'estranger o que siga, la seva. I això ha fet jo molts anys, però jo no cobre de res.
Claro, perquè no tenies contracte de No treball. tenia contracte de treball i jo no cobre de res. Jo no I era cobre. el que passava de normal o les teves companyes sí que tenien contracte? Si la que anava... També hi havia mantefulers, perquè hi havia 3 o 4 amigues que se col·locaren a treballar i ha vingut a l'hora d'anar a ajustar-se per cobrar la jubilació i no les apuntaren. I no han pogut cobrar. I no han pogut cobrar. Sí. I els homes sí que tenien contracte? Els homes sí que tenien contracte, home, l'home sí, perquè havia de dur el jornal a casa. Fixa't tu, jo ara mateixa cobre pues, de lo que el meu home treballa. Clar. Cobre mengem de lo que guanya el meu home, sí. És administrar-te, Araceli. Tens que saber administrar-te, perquè hi ha persona que potser guanya molt més, però si no se sap administrar, per així li entren i per així li se'n van. Hi ha que saber administrar-se. Però aleshores, Això és així. vols dir que qui administrava els diners eren les dones? Les dones, sí, sí. A mi el meu home m'entregava, cobrava la setmana. A mi el meu home venia el dissabte a migdia, pujava dinar, ja no treballava i a mi m'entregava el sobre. I jo ja feia el que ell el deixava en el caixó del comodí i ell si necessitava agarrava el que necessitava i jo per comprar allí hi havia més que un moneder. Maria Pilar, tu avui en dia com veus quin paper té dins de la casa l'home i la dona? Pues jo avui en dia ho veig prou equiparat. Prou equiparat, sempre hi ha excepcions, òbviament, però jo no veuria... De fet, jo crec que a ells mateixa ja els naix el ajudar-te a ficar la taula, el, vamos, que no dir-te, així com en aquella època de ma abuela, que se casaven i deixaven de treballar, així, vamos, te cases, el teu home no te diu deixar de treballar, treballen els dos, si un no treballa de matí fa el dinar i li prepara l'altre... Però Maria Pilar, filla, perdona, però l'home li ho tenies que posar en bandeja. Claro, però ara no. Ara no, ara ajuda, però és perquè les dones se quedaven en casa. Claro. No treballaven, però li havies de posar el plat, li l'havies de llevar. Bueno, treballaves però d'una altra manera, no saben ni la caïra, no se llevaven ni la caïra del puesto, Però i penses que és perquè ells no saben fer això, no sabien fer això? No, no sabien. És que no ho havien vist, claro, és que no ho havien vist. En casa també sa mare feia el mateix. S'assentaven i els servia sa mare també. I a vosaltres, les vostres mares, suposa que vos ensenyarien a fer totes aquestes tasques de casa. Claro. Jo crec que millora tot respecte a la seva època, perquè l'home ja, majoritàriament, no és el que està en casa sentat, dona'm les xancles i du-me la cervesa, hi haurà cases, òbviament, però no és el que abunda ara mateixa, però encara no hem aconseguit aconseguir una igualtat 50-50. No crec que siga jo això, en totes les cases no crec que sigui així. Per això que ara hem millorat respecte a la teva època, que l'home està més en la dona, ajudant en el que fa, i preocupant-se del que fa falta. És que és el que te diu la iaia, és que se casaven i se despedien de la feina. Tenies una feina que estaves fija i te la deixaves per quedar-te en casa, casar-te i tindre la família. A mi m'agradaria que parlàrem ara un poquet sobre com eren les relacions de parella en aquell entonces i com som ara. Si te pareix contar-nos tu un poquet? Molt bé, doncs ja t'ho conté. Doncs jo, ja t'he dit, coneguia el meu home en un picú, ja quedàrem, i ja venia, com venia de Massamagrell, venia dimarts, els dijous i els dissabtes en el tren. Estava a mitja hora i després l'últim tren era a les 10. Se ficàvem en un cantó d'una porta i se n'anava. Però és que va arribar un dia que com volia finalitzar el festeig, formalitzar-lo, el festeig, doncs digué, jo vull anar a parlar amb ta mare, perquè és que se casava un germà. I ma mare diu, si no ve el teu nòvio a parlar amb mi, tu no aniràs a la nòvia. Per poder anar a la nòvia d'un germà d'ell. Com que jo li ho digués, ma mare diu, si no ve, tu no aniràs a la nòvia. Perquè li tenia que demanar permís a ta mare? Perquè tenia que demanar permís a ma mare. Com que jo li ho diguia d'ell, jo dic, mira, això és el que n'hi ha. Ma mare vol que vinguis a parlar amb ma mare, si no me deixa anar a la nòvia. Com que vingui, diu, pues di-li a ta mare que el dissabte aniré. Ma mare li digué, tu vens per burlar-te de ma filla o penses casar-te en ella?
I ell digué, jo pense casar-me en ella. Aleshores, en aquest moment, estàveu començant a conèixer-vos A conèixer-nos. i ja estàveu pensant en casar-vos. Sí, perquè és que és el que te dic jo. La meva sogra, sense fills, li digué, penseu-se bé les dones que aneu a agarrar. En la primera dona que se fiqueu s'heu de casar. Perquè és que després, si renyien, aquesta xica no estava ben mirar. Ui, això. Ja no la miraven perquè se pensaven que estava ja molt palpà de l'home. Sí senyora, i estava molt bé. I venien a demanar informes a l'Ajuntament, a veure jo de quina família era, i d'on era, i si tenia mala fama, si tenia algú que amagar, i això se demanaven permisos a l'Ajuntament a veure de quina família venia. I si sonava el cas de que potser a la família no li pareixia bé o havia estat en un altre xic, què passava amb aquesta dona? Pues aquesta dona ja no ho trobava tampoc, eh? Aleshores, a ell el conegueres, en ell te casares... 5 anys i mig festeig, besos, abraços, tots els que vulguis, tots els que volia, perquè ell no deixava res, no deixava marca. Però bueno, tampoc s'ho podia donar molt de bes ni molt d'abraç ni res Perquè estava festejant, no? en un Perquè estàveu cantó, en casa, o en casa bueno, però en la després gent. quan entraia en casa, que ja se despedia, pues ja sí. Ja s'anava un poc més ja, apartats. pues sí. Però si no, no, Araceli, no, d'ahir res, eh? I avui en dia, conta'm un poquet com són les relacions més de parella. Pues avui en dia, mira, jo la meva primera i única parella, de moment, la tinc en 23 anys. I estiguérem 5 anys junts, ho deixarem, i jo duc soltera va fer 4 anys, jo visc a soles independent, jo entre, jo isc, jo faig la meva marxa, si m'apeteix quedar en algú quedes, si m'apeteix estar a soles, estic a soles, és totalment diferent. Totalment diferent. Pues fija't. I penses que estarà mal vist ara quan tu te juntes en altra parella, estarà mal vist que siga la teva segona parella? Sense problema. De fet, meus pares sempre ens han dit, si no interessa, fora. Però com ho fan totes, Si no interessa, vull dir, fora. això se fa tot, Exacte. se'n van tots junts, se'n van, Claro, és que tots igual. el festeig que diu ma abuela és pues, per conèixer-te, i si no t'interessa el que veus en aquesta Claro, persona, claro. ho dices, si no passa res, cada un pel Sí, seu camí. però com antes no estava mirat que te Claro, deixaren, claro. sa mare ja els digué, en la que agarreu se teniu que casar. I és de veres, 6 germans que són, en la primera dona que s'han ficat, en la primera que s'han casat. Ara no. Jo tinc molt clar que si jo estic amb una persona i veig algo que no m'interessa, jo ho sé molt, però jo no vaig estar aguantant algo que no m'agrada hasta los restos. Ui, mare meva, si els abuelos de 100 anys o 200 alçaren el cap, dirien, això què és? Este desmadre, això és un desmadre. Bueno, pues això me passava, mira, antes ho dèiem, Araceli i jo, quan d'ací 50 anys, pues nos passava el mateix, direm, mare meva, això què és? Però jo no sé què és el que queda, fa fer més, ja? Pues que queden Araceli. coses, Sí, mira, per exemple, el que m'està comentant... Per exemple. Per lo que hem dit antes, els jornals. N'hi ha moltes dones que estan en puestos de molta responsabilitat que no cobren el mateix que els homes. Hi ha qui guanya més, també hi haurà qui guanya més que un home, o a també. dones que li fiquen més impediments per als xiquets i per coses i no pot ascendir en la feina, s'ha de quedar sempre siguent una... El que siga. Claro. Avui, bueno, els reptes d'avui en dia també passen, per exemple, estan havent molts assassinats, masclistes... Això no ha passat en la vida, això no ha passat en la vida. Les dones aguantaven antes carros i carretes, no se separaven en la vida. Si duien maltracte, s'aguantaven. Aguantaven les dones carros i carretes, però no se separava ningú. Avui en dia tenim aquest repte. Avui teniu aquest repte. No sé si és perquè la dona no treballava i tenia que viure a dispenses de l'home, antes, ha canviat molt en context. o és que el que siga, però antes l'home li pegava a la dona, no la deixava eixir, i avui això no passa. Avui en dia les denúncies estan més a l'ordre del dia, aleshores també ha proliferat més violència perquè n'hi ha homes que encara no accepten aquesta independència, potser econòmica. Que són més machistes, hi ha homes més machistes també, per exemple. Jo espero que si d'ací 50 anys se torna a fer este vídeo, mare meva, igual que han vist ara tot este canvi, la farem en una nave espacial. Per favor. Vos pareix i un ratet i xerrem? Claro, que sí.